A l'hora de la sega, i quan se talla l'arròs i es fan les garbes, al ser més alt, la garba sempre es pot lligar molt millor. I per això hem agarrat aquesta varietat. Apostem aquesta varietat tots els anys, sempre i quan n'hi haurà. I bueno, ara els plantadors començaran a ficar el lloc, ara arriba el carro. Aquí està el barquet preparat ja en les garbes dalt per plantar-les. Primer que tot es repartiran les garbes al quadro. I una volta estiran les garbes repartides al quadre, els plantadors se ficaran al seu lloc i començaran a plantar. També aquí tenim un estand de l'Ajuntament, on a partir de les 12 començarem a repartir els tastos d'arrossos. Per això aquí a l'estand de l'Ajuntament hi haurà els tíquets on se podran adquirir, i cada tíquet són de 3 euros d'un tast d'arròs i 1 euro i mig de beguda. I bueno, res més. I espero que passés un gran dia i també moltes gràcies per vindre. Thank you.
cada vegada som més gent, gent de fora, cada vegada va millor. Pues perquè cada vegada hi ha més gent, menys gent jove plantant, són tot gent gran, i pues, per seguir les tradicions. Jo ho trobo bé. Jo, sense poder, vinc a plantar perquè m'agrada i ara, que també sigui, a ell també li agrada i el vull necessitar que plante. I demano a tota la gent jove de l'aldea que si l'any que ve poden, que vinguin perquè el poble fa poble i m'ho ajudem. Sí. I això només és, a veure, només és migdia, no és... A veure, només de les 10 i mitja a les 2 de la tarda, perquè els que plantem ens paguen el dinar a l'Ajuntament i després a les 2 i mitja o les 3 de la tarda la gent pues, se'n pot anar i pot fer el que vulgui per la tarda. Lo millor es que hi ha. ¡Plantador!
enguany celebrem la vuitena diada de la plantada de l'arròs aquí a l'ermita d'Aldea i a la finca Rabanals. Com tots els anys fem la plantada i la sega en aquest lloc tan emblemàtic com és l'ermita de l'Aldea. Ara, com veu al meu darrere, els plantadors ja estan plantant el que és l'arròs en si. Han fet enguany una varietat que apostem tots els anys per la mateixa, que és una varietat Luara, la qual fa bastanta palla per a l'hora de la sega o quan fa les garbes, que quedin més consistents i més resistents. També tenim uns paradistes on podem degustar diferents coses de proximitat. També hi ha una parada de l'Ajuntament on es venen els barrets de la plantada i la sega, i a partir de les 12 del migdia farem la degustació d'arrossos, on tothom que vulgui degustar diferents classes d'arrossos podrà fer-ho venint aquí a la carpa de l'Ajuntament i comprar els seus respectius tiquets. Enguany hem sigut més que mai plantadors i plantadores. En total som 19 plantadors, entre plantadors i plantadores. Estem intentant portar gent jove per a aquesta gent, que és més gran, que està plantant, el dia de demà que pleguem poder tindre un reforç, una cantera baix de plantadors i plantadores més joves. Sí, el plantador més jove en aquest cas té 15 anys. I llavors també tenim plantadors més minuts que tenim una habilitat, un lloc per a plantar ells els més petits, però per ara no ha vingut ningú. A les 10:30 ens han trobat a la finca de Joan de la Creu, que és al camí del Xoperal, a la part de dalt de tot, i d'allí han baixat les autoritats, han baixat els plantadors, han baixat el grup de jotes i el carriot. I ara el grup de jotes, en la rondalla Chinochano i en Imma de Sopa, faran balls aquí perquè la gent ho pugui contemplar. Enguany, pel que estem veient, tenim molta afluència de gent de fora. I també la gent del poble, evidentment, també col·labora molt i de pobles propers aquí a l'Aldea també venen a visitar-nos. Bueno, doncs, més que res és agrair a tota aquesta gent que hi ha detrás d'esta festa, que hi ha moltíssima gent per preparar un acte com este, i després animar la gent jove que vulgui plantar i també a l'hora de la sega, estem oberts a escoltar-los i a que puguem participar d'aquests actes. Aquí fem arrossets maridats en vins de la DO de la Raalta en conjunt de la Càmera Arrossera del Montsià. Han preparat unes picadetes i uns dolcets per a poder finalitzar la festa. Pues bueno, de moment ara sortirà el primer arrosset. Han preparat arròs negre, paelleta mixta, arròs en gambes i xipirons, una miqueteta de varietat perquè la gent que ens visiti pues que tingui un poc de varietat per a poder degustar la festa. Per supost, formem part de la Federació Intercomarcal d'Hostaleria i Turisme de les Terres de l'Ebre i l'Associació de Restauradors d'Amposta, i formar part de festes així, la veritat que són tradicions i ens agrada molt. La previsió que tenen de l'any passat eren 350 degustacions, però bueno, vem molta quantitat de gent, que això ens fa que estiguem molt contents.
Jo ho trobo espectacular. Bueno, ja vinc, no sóc molt gran, però això ho vaig conèixer de molt menuda. Prou perquè abans ho fèiem tot nosaltres, ara ja hem pocs llogats, ara es tot fa en maquinària, i llavors, pues, claro, se va perdent a poc a poc. Però més que sigui una miqueteta de tradició, pues, ompli una mica l'esperit. Perquè s'està perdent, a poc a poc ho anem perdent tot. Llavors, claro, pues, a veure si podem ambientar una mica gent jove a poder continuar en la tradició dels avis, dels pares, tot. Pues, a part de pastes casolanes, cocs casolans, llavors fem dolceros, fem moltes coses d'artesania. Macrané, molta xutxeria, pastels de xutxeria, caixes sorpreses, fem de tot. L'únic que aquí vos hem portat una miquitita de cada. Jo abans era estar treballar a un restaurant. Ara em vaig obrir una botiga, perquè la meva tia es va jubilar, que era l'ama del restaurant, vaig obrir una botiga i llavors, com jo sempre m'ha agradat molt fer manualitat, llavors vaig a provar-ho. I a partir d'aquí ja he començat a sortir, per a sortir de dins de quatre parets, que és la botiga.